ponència de Ciència i Tecnologia de l'Ateneu, en col·laboració amb la de Medi Ambient i amb la d'Economia, vam considerar oportú organitzar un cicle sobre les tendències de la nova ciutat. Des de la idea de que la ciutat està canviant a partir dels canvis que s'estan produint a nivell tecnològic, a nivell econòmic, a nivell de model energètic, a nivell de model de mobilitat, etc. La ciutat és un organisme viu, és un sistema complex que va augmentant la seva complexitat i que té relació, la ciutat en cada moment històric, en el sistema productiu dominant en aquell moment. La ciutat del 19 a Barcelona és la ciutat de la revolució industrial a Sant Martí de Provençals, que quan es produeix la revolució industrial no era Barcelona, i la ciutat de l'Eixample i del modernisme. Sense la revolució industrial això no s'hagués produït. Quan arriba la segona revolució industrial amb l'electricitat, amb el motor de combustió interna, amb el vehicle automòbil, amb un altre, per tant, sistema de mobilitat, amb un altre sistema productiu, basat en la fàbrica, la ciutat es torna la ciutat extensa i és, el resultat és l'àrea metropolitana que tenim avui. Amb milers d'hectàrees de sòl industrial ocupades fora de la ciutat per al sistema productiu dominant al segle XX. Entrem al segle XXI, on sembla que el factor fonamental és la innovació, és el coneixement, és el talent de les persones, és un nou model energètic i de mobilitat, és el sistema urbà, es torna més complexa i per tant van considerar que era un moment oportú per posar en comú diferents reflexions que tenen lloc amb diferents visions de la ciutat per al final i de quin és el cicle. I el cicle, la primera sessió la vam començar amb el innovació social, és a dir, les persones, l'impacte d'aquest canvi en de la ciutat a les persones. Aquesta sessió ja la vam fer, està penjada a YouTube i els que no hi vau poder assistir la podeu consultar a la web de l'Ateneu, no? I de la secció, i també a YouTube. Aquesta sessió també es gravarà, s'està emetent en streaming, no sabem exactament la gent que ho està seguint. Sí, sabem d'alguna ciutat que ens ho han confirmat, que creen el seu grup de debat propi. En tot cas, aprofito per saludar-los, i també es penjarà a YouTube i també en farem una difusió. La nostra voluntat és, al final del cicle, publicar un resum de les diferents intervencions i del debat i preguntar-nos i preguntar-vos si val la pena que això tingui continuïtat. La sessió d'avui és dedicada, com veieu aquí en el programa, és dedicada a l'estratègia econòmica i la nova ciutat. La propera, del 28 de febrer, serà sobre transició energètica i nova ciutat, i la darrera sobre urbanisme, el nou urbanisme per a la nova ciutat. A la sessió d'avui, deixeu-me fer una referència i agrair el patrocini de l'empresa Telàpolis, gràcies a la qual podem fer aquestes emissions i podem fer la gravació i podem després difondre-les. Moltes gràcies, Emili. Gràcies, Telàpolis. Passant ja a la presentació de la sessió d'avui, hem procurat, hi haurà una primera, el format és el següent, hi haurà una primera intervenció dels ponents d'un quart d'hora aproximadament per cada un. Tot seguit donarem alguna intervenció, el que anomenem la fila zero, breus intervencions de 2-3 minuts, no necessàriament de preguntes, d'intervencions complementàries com considereu, i després generalitzem el debat i al final que doni temps de fer una darrera intervenció per part dels ponents de la mesa. Bé, doncs entrem en la sessió d'avui. Jo estic impressionat per la presència de les persones que hi ha aquí, perquè ens coneixem fa molts anys, totes elles han treballat molt, com veureu, i cada una d'elles representa una visió diferent. Per tant, jo penso que l'interès d'avui
és en veure la integració que som capaços de fer entre tots. La primera persona a intervenir serà la Montserrat Vendrell, després intervendrà Yolanda Treviño, després el Xavier Monzó i finalment en Joan Miquel Hernández, que els aniré presentant successivament abans de passar-los la paraula. Segurament ja els coneixeu, molts d'ells, però en tot cas penso que val la pena fer una breu referència al seu historial professional. La Montserrat Vendrell és sòcia d'Alta Life Sciences, un fons de capital risc que inverteix en empreses de ciències de la vida, amb seu a Barcelona. Anteriorment ha estat directora general del Barcelona Institute of Science and Technology BIST, del Parc Científic de Barcelona i de Biocat. Montserrat Vendrell és doctora en Biologia per la Universitat de Barcelona i té un màster en Comunicació Científica de la Barcelona School of Management, de la Pompeu Fabra, i un PDG de l'IES. És vicepresidenta de la Fundació Pasqual Maragall i membre de la Junta Directiva del RAC i del Patronat d'EAN. Seria difícil trobar una persona que integri la seva experiència en recerca, en polítiques públiques, amb diners, en fons d'inversió, etc. I per això la vam convidar i per això t'agraeixo molt, Montse, que hagis pogut acceptar la paraula. Tens la paraula. Val a dir que, i parlava abans en Miquel de polítiques públiques, no? En aquell moment doncs, això van acompanyar per una polítiques públiques de suport a contractar talent, a portar persones a nivell internacional per incorporar-les en un teixit on fins llavors doncs, la trajectòria que hi havia en recerca no era molt elevada, i gràcies doncs, al programa que es diu ICREA, que molts de vosaltres heu sentit a parlar, a data d'avui hem pogut atraure més de 250 investigadors, tant d'aquí com internacionals, que han volgut venir a fer recerca a casa nostra, no? I que, la veritat, des del 2017, per exemple, no? Des dels els 26 milions invertits en aquesta política pública, en aquests contractacions, han aixecat més de 100 milions, i per tant doncs estem veient com són polítiques públiques que apalanquen, doncs, apalanquen inversió i apalanquen fons per recerca. Un dels àmbits on
hi ha fortaleses a diferents nivells del que considerem sector, no només en recerca, sinó en l'àmbit d'aplicació, i aquest és l'àmbit de ciències de la vida, hospitals, empreses farmacèutiques, petites empreses biotecnològiques. És un dels àmbits on a Catalunya, doncs, els darrers anys s'ha vist un canvi més espectacular. No? Abans parlàvem de trajectòries, doncs ja començàvem a tenir una edat, no? I jo vaig tindre la sort, doncs, que després d'haver fet recerca em vaig involucrar en projectes com el mateix Parc Científic de Barcelona o BioCat, que han estat al darrere d'un sector molt determinat, com és aquest, al llarg dels últims 15 anys, que és on hem vist aquest salt tan espectacular. Per comentar-vos, el Parc Científic de Barcelona, que potser molts de vosaltres coneixeu, està allà al campus universitari, al costat del Camp del Barça. El parc es va impulsar l'any 97 i es va inaugurar al voltant del 2000-2001. Estem parlant d'un moment, aquella època, que no hi havia cap, el que diem avui, spin-offs, però n'hi havia molt poques, que sorgissin de l'universitat de les universitats. No havien començat a néixer encara cap d'aquests centres de recerca que comentàvem, que venen entre el 2000 i el 2005. I per tant, si mirem, allà hi havia en aquella zona un forat, al costat de l'Universitat de Barcelona. A data d'avui, el parc ja ha celebrat, doncs, el seu 20è aniversari de la seva fundació. Hi ha més de 80 empreses, 3 centres de recerca, més de 2.000 persones que van a treballar allà, gent formada, amb doctorats, etc. No? Per tant, a Barcelona, en aquells moments, i a vegades ho parlem amb gent dels que van estar implicats, no, es van prendre una sèrie de decisions que han tingut un impacte molt important. Hem parlat d'atraure talent a nivell de recerca, de manera continuada, i això després en parlaré, però això ha estat clau, a través de diferents, doncs, períodes governamentals, impuls a noves universitats i centres de recerca. Aquests centres no es varen crear o no es varen localitzar al mig del no-res, i això també en podem parlar, no?, d'aquest efecte geogràfic clúster, de què volem tenir junt perquè les coses passin, i això va ser la política de creació de parcs científics, que després, doncs, també podem discutir, hi ha pros i contres, però el que sí que van aportar els parcs és anem a dedicar un espai a prop d'entorns universitaris, amb una gestió independent, on podem posar recerca bàsica, on podem donar serveis d'alt valor afegit, podem acostar-hi empreses, podem tenir un pol d'atracció per gent que ve de fora, i tot això és com una bola de neu, doncs, que es va materialitzant. No? I ho veiem, hem parlat, doncs, la meva pròpia evolució, i he passat de recerca a gestió de recerca, a gestió d'innovació, i ara, doncs, amb uns socis internacionals que han identificat Barcelona com un lloc interessant per invertir en biotecnologia o invertir en medicina, perquè hi ha bona recerca i encara no prou finançament de gent que conegui el sector i pugui ajudar aquestes start-ups, doncs hem començat aquest projecte. Això és un reflex també, no?, vivent de la pròpia evolució del sector. Fa 15 anys no n'hi havia ni un de fons d'inversió. El que hem vist és que en els darrers 7 o 8 anys hem passat de tindre 0 inversors internacionals a tindre més de 50 inversors internacionals invertint en aquestes petites empreses que surten dels nostres entorns de recerca. No? Hi ha més de 1.000 companyies, se n'està creant aproximadament una per setmana, tenim el gran repte de fer-les créixer de manera competitiva i perquè puguin créixer i ser competitives a nivell internacional, i per tant tots aquests fons, que a més tenim diferents estudis que es veu que el ratio entre el que és la qualitat de la recerca a casa nostra, a nivell competitiu a Europa estem entre si farem Catalunya com a comunitat, entre les 3-4 principals comunitats per indicadors com fons competitius que aixequem, etc, etc. El ratio entre aquesta qualitat de recerca i l'accés a finançament, Catalunya encara està molt per sota que d'altres països, on el nivell de ciència és més o menys igual, i en canvi, doncs, hi ha un accés a finançament que fa que aquests projectes puguin tirar endavant de manera competitiva a nivell internacional. I per tant, aquest és un dels grans reptes, veure com podem atraure, i és el projecte, un del projecte en el qual estic implicada, fons de gent que conegui aquest sector i que pugui ajudar a fer aquest pas, aquestes recerques, a tenir un impacte econòmic. El Miquel m'ha demanat que no em centri només en l'àmbit de les ciències de la vida, perquè si bé aquest és un dels àmbits on a Catalunya, doncs, som forts i tenim bons indicadors que ho manifesten, sí que és veritat que els darrers anys, i també, doncs, ho he pogut viure directament, doncs, perquè he estat molt vinculada a l'edifici del Barcelona Tech City, del Pier 1 aquí al port, que ara us explicaré de què va, doncs, hi ha hagut un boom del que anomenem sector tecnològic. No? El sector tecnològic utilitza, doncs, tecnologies digitals, que utilitza dades, gestió de dades, i entenc que després el Joan Miquel parlarà tot això de les noves tecnologies i com això, doncs, en el seu cas afecta
al mercat laboral, però tot aquest boom de les noves tecnologies, com això ha estat revolucionant i canviant els models de negoci de molts sectors, no? Del sector del comerç, del sector de la mobilitat, que també en podem parlar, que darrerament doncs, ho hem viscut directament, però sí que és veritat que el sector tecnològic a Barcelona ha patit la mateixa revolució que hem vist en Ciències de la Vida. Jo l'he vist aquests darrers 3-4 anys en aquest sector, no? Hi ha hagut un pol molt clar que ha sigut aquest edifici on abans hi havia el Palau de Mar, al costat del Museu d'Història, allà al port, on també amb aquesta filosofia de crear un hub, de crear un entorn on es pugui realment beneficiar de les interaccions tothom que tingui alguna cosa a dir, s'ha començat a crear un pol on hi ha més de 2.000 persones, 800 empreses, i han fet de Barcelona, avui en dia, si mirem indicadors a diferents revistes internacionals, i estic llegint aquí, Barcelona, la tercera ciutat escollida pels emprenedors europeus per començar una nova start-up. La quarta ciutat pel que fa a capital invertit en empreses tecnològiques. La cinquena ciutat en volum de start-ups. Per què passa tot això a Barcelona, no? És a dir, que tenim una sèrie d'elements, i un de menys, que no cal menys tenir, és la qualitat de vida que tenim a casa nostra i el bé que s'hi viu, però sí que també és un entorn on tenim, com deia, no? Un entorn favorable als emprenedors, comparat amb potser a d'altres entorns. Tenim a nivell d'empreses tecnològiques o d'entorn tecnològic, el portal, el mobile en el seu moment també va ser un element doncs, que ha donat un revulsiu. Tenim el supercomputador, que és un entorn on també tot el que té a veure amb dades doncs, òbviament hi està molt relacionat. I una sèrie d'esdeveniments que un darrere l'altre han portat doncs, que aquesta primera meitat, per exemple, del 2008 hi hagi més de 17 grans empreses tecnològiques, i ho haureu vist als mitjans, no? Les grans, els Amazons, els Microsofts, els Siemens, etc., que han obert unitats a Barcelona, i crec que en els darrers anys hi ha una llista de més de 100 empreses tecnològiques que han engegat projectes aquí, no? Tot això sumat, i ja acabo perquè no em conto el temps, ja vaig xerrant, podria seguir xerrant, però tot això sumat, si ho mirem en perspectiva, diríem, ostres, i tot el començament de la meva xerrada, no? Per què ha passat tot això, no? Hi ha hagut una sèrie de decisions en el passat, en aquests moments, no? I el Miquel hi està molt implicat, no? En planificació de ciutat, no? On hi va haver visió, on hi va haver estratègia, on hi va haver planificació i alhora capacitat d'execució, que aquesta és clau, no? Però poder fer tot això requereix de diverses coses, tant a nivell polític com a nivell de societat civil, no? Requereix d'un consens, requereix de temps per arribar-hi i refereix d'accés a finançament. Si mirem les tres coses i mirem avui en dia, no en tenim cap d'elles, d'acord? I per tant, aquest jo crec que no és un toc negatiu, però avui pensava i deia, ostres, tot això que va passar fa 15 anys, que difícil seria avui en dia tenir un consens per impulsar una política de ciència que passés diferents governs de diferents colors. Tenir el temps de poder negociar amb calma i poder implementar polítiques que acaben sent bones per tothom i que no cal que siguin partidistes, no? Treure tot aquest tipus d'iniciatives que tenen a veure amb innovació i amb impacte econòmic al final, no? Del que és l'agenda política en el sentit dels debats, no? I ja per acabar, apuntar oportunitats que hi han i que jo crec que algú hauria, no sé si s'estan, entenc que s'estan debatent des d'algunes taules, no? Igual que de la mateixa manera, doncs, a principis del 90 els Jocs Olímpics van ser un instrument, no un objectiu en el seu moment, no? Que l'alcalde Maragall va utilitzar per planificar com havia de ser per ajudar a executar la seva visió de la que havia de ser la Barcelona del futur. La Barcelona que ens imaginem d'aquí uns anys, doncs hi ha certs elements des d'urbanístics com d'estratègia que jo crec que s'haurien d'estar debatent, no? I em consta que n'hi ha molts, no? Com per exemple, i aquí segur que l'Andreu ens podrà aportar alguna cosa, no? Tota l'estratègia de la zona de la Ciutadella, on tenim un zoo i un parc de la Ciutadella que està al mig, amb un mur, bloquejant el que és l'accés de la zona universitària, en particular al campus de la Porpeu. A l'altra banda hi tenim el parc de recerca biomèdica, l'IMIM, el hub d'emprenedors davant del mar, tota una zona que a data d'avui està plegada de serveis al turisme i serveis d'un turisme de masses que també doncs, podem discutir si s'escau, però que serien un node espectacular per crear un pol d'atracció
per tot el que és la recerca i la innovació. Comencen a haver iniciatives on s'obren portes d'entorns de recerca a la ciutat, no? Estem veient iniciativa a l'entorn del parc de l'Hospital de Sant Pau, amb tota la zona patrimonial espectacular que hi ha a Sant Pau, on per exemple en l'àmbit salut ja s'ha creat un hub amb empreses que s'hi ubiquen. La iniciativa de desenvolupar a l'antiga escola industrial projectes vinculats amb el que és talent, formació i recerca. Tot aquest tipus d'iniciatives tenen molt a veure amb aquesta visió que jo crec que volem de la ciutat del futur, no? Vinculada en què és uns àmbits de recerca i innovació, no? I ho deixo aquí per després doncs, passar a debatre-ho. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Montse. Ara canviem una mica de registre amb la Yolanda Triviño. Ella s'autodenomina com una change maker. Ara explico això perquè sona. Això ens ho explicaràs després. Sí. És una gestora del canvi, la Yolanda, i en dono fe perquè conec algunes de les coses que fa. És una change maker en innovació laboral i especialista en gestió empresarial i innovació. Compta amb més de 25 anys d'experiència professional al sector de la consultoria empresarial, la innovació oberta i la internacionalització. La Yolanda és llicenciada a MADE per la UOC, MBA i Business Administration per la Universitat de Sarri. Els seus projectes insígnia són el Valkyria Tech Talent Hub, el 22@, que és un espai d'innovació. A vegades jo li deia, és un coworking, no? I ell em deia, no, és un coworking. No, no del tot. Ja no ho diré mai. El Valkyria Hub Events 2013, una nau industrial de 1.500 metres quadrats, reconvertida en estil vanguardista. Organitza i col·labora amb el World Work Innovation Summit. I finalment ha promogut Axios Innovation, que són préstecs de serveis d'assessorament empresarial i projectes d'emprenedoria amb un enfoc específic a les dones. Això també és una característica que quan vas a Valkyria ho veus amb el color lila de seguida, no? Sí, que ens identifica. En definitiva, és conjumina d'una banda una formació científica i tecnològica amb una formació de gestió i sobretot amb una activitat d'impuls i de generació de nous projectes innovadors en els espais que tu has creat i en l'entorn on estàs, que és el 22@. Endavant, Yolanda. Això és, Miquel, moltes gràcies. La veritat és que és un plaer estar aquí aquesta tarda i amb aquesta taula de luxe, i agraeixo sobretot a la Montse perquè la veritat és que ha donat una visió molt global i molt encertada de la transformació que està vivint Barcelona. Nosaltres som part d'aquesta transformació de què està passant a Barcelona. Vam néixer fa 7 anys, el 22@, i la veritat és que no fa tant, però quan nosaltres vam arribar allà tothom deia, però realment què sou, què fareu aquí? Quan jo sortia a la nit i tancava la persiana perquè estem en una fàbrica reconvertida, realment em feia por tornar a casa, i això fa només 7 anys. Vull dir que hi ha hagut un canvi impressionant. És cert que jo us parlaré molt més. Em sembla que la presentació no es pot veure, sinó no és gaire important perquè eren... Sí. Però ja... Això passa amb la tecnologia en directe. Bueno, bàsicament, jo em centraré molt més al districte, el districte del 22@, Després el Xavier Monzó, el nostre president de la comissió del 22@ Network, explicarà més en detall què fem i com s'està, diguem, impulsant tota l'activitat econòmica i social del districte. Però nosaltres, com deia, som part d'aquest ecosistema i d'aquesta transformació de Barcelona. Sí que m'agradaria donar dos referents internacionals que mencionen Barcelona amb els seus estudis i que penso que ens donen una idea de com s'està posicionant Barcelona internacionalment. Una és el Kjell Nordström, no sé si algú el coneix, és un suec, és economista i és un expert en urbanització. Perfecte, no et preocupis. Gràcies, Ricard. És ell, és molt disruptiu,
és, com deia, economista i ell està especialitzat en el disseny de noves ciutats, de ciutats de futur i ciutats enfocades cap a tota aquesta transformació absoluta. Ell diu algo molt curiós, vaig tenir la sort de conèixer-lo al setembre a Sevilla, i deia que el 2050 no existirà ja el concepte de països. O sigui, pràcticament els 190 països que tenim al món estaran substituïts per 600 ciutats. I per què ciutats? Pues perquè les ciutats cada vegada estan vivint una digitalització i transformació absoluta i un replantejament de tota la seva definició urbana. I això farà que en un futur aquestes ciutats reemplacin les estratègies, diguem, o l'enfoc que tenim més de país. Això com es tradueix? Per exemple, les multinacionals. Les multinacionals ja no parlen de la seva ubicació a diferents països, sinó més aviat de quina, o sigui, de quines ciutats estan ubicades, no? I quina estratègia porten a terme a cada ciutat. Bueno, la veritat és que és molt interessant, us recomano si el podeu llegir, alguna de les seves obres, perquè parla molt de lo que és aquest concepte futur de transformació digital absoluta i urbanització. I a més té un model molt interessant que es diu Matrix i que fa, diguem, una tríada entre lo que és el capitalisme, la urbanització i la digitalització, a la qual ens ubica en un paradigma molt interessant. Bueno, jo, amb la línia de situar Barcelona, què està passant a Barcelona, mencionaré tres elements que, bàsicament, des de la nostra perspectiva i la nostra trajectòria com a hub d'innovació, molt enfocat en la innovació laboral. I això té un matís, és a dir, estem treballant en temes tecnològics. Sí, no som un peer one, perquè el nostre tamany és menor, però sí que tenim una relació molt connectada internacionalment amb el moviment que es diu Futur del Treball. No sé si algú de vosaltres ha sentit a parlar o el coneix, The Future of Work. I bàsicament és un moviment... és un moviment que està molt enfocat en el que és el futur dels llocs de treball i què passarà pues bàsicament d'aquí a 20 o 30 anys. No? Amb aquesta línia s'ha creat un projecte a través de impulsat per la Mobile World Capital, Mobile World Congress, que mencionava la Montse, i el que pretén és convertir Barcelona en un hub d'atracció de talent digital europeu. Això és un canvi, perquè un dels factors que té Barcelona és que totes aquestes iniciatives que estan prenent forma i s'estan consolidant fins ara estaven treballant de forma molt aïllada i molt separada. I ara, amb aquesta iniciativa, el que es pretén és que tots aquests entitats i organismes s'uneixin per treballar en aquest sentit. Amb aquest projecte passo una mica més endavant, està, com deia, Mobile World Congress, està CTecno, està 22@network i està Tech City, Generalitat, Ajuntament i Foment del Treball. Bàsicament el que es pretén amb diferents línies és que, bueno, a part de que hi hagi una atracció de talent de fora aquí, és realment fer una integració, una millor connexió entre el que són les necessitats del mercat laboral i l'oferta que tenim, l'oferta de gent. No és normal, és a dir, Europa en aquests moments, la Unió Europea, té valorat que hi ha 1 milió de vacants en llocs digitals. Són nous llocs de treball. I això per què passa? La majoria de multinacionals o empreses grans han d'anar fora a buscar llocs de treball. Com pot ser això? Amb les universitats i la gent que surt d'aquestes universitats i que no troba feina i no troba llocs de treball. Llavors, aquest estudi el que pretén és estudiar aquest gap que hi ha per oferir uns serveis, primer enfocats a formar millor els professionals d'aquí i a treure talent internacional de fora cap aquí, que, com bé deia la Montse, estan aterrant multinacionals molt importants com HP, ja porta anys, però SAP, Amazon, Facebook
i bueno, necessiten plantilles importants. Tot això és una generació de, diguem, d'atracció de talent. Bueno, tornant a el que és una mica el districte, què està passant en aquest districte? Jo parlaria d'una part de regeneració econòmica, una part de regeneració social, però no ens podem oblidar tampoc de la part cultural. Hi ha una part de la ciutat de Barcelona que s'identifica i s'integra molt amb aquesta transformació que està havent. I considerem que cada vegada ha d'estar més integrada i més unida per, bueno, pues, impulsar aquests projectes de transformació. Nosaltres, des de la Comissió de Talent, el 22 arroba, a part d'impulsar i ajudar a projectes com la Barcelona Talent Digital Alliance, el que estem fent és donar visibilitat a projectes que, bueno, pues que tenen una part tecnològica, però que també, sobretot, bueno, pues tenen aquest pol d'atracció de talent al districte. Bueno, volia compartir algunes dades sobre el que és el coworking, que com bé deia el Miquel, nosaltres ja hem evolucionat d'aquest concepte. I per què hem evolucionat? Perquè la veritat és que el coworking aquí arriba potser 10 anys, no?, que s'està parlant més, però a Estats Units, que ja pues, quasi hi ha 20 anys que estan treballant en hubs d'innovació i amb aquest ecosistema d'interacció, el coworking cada vegada s'ha d'especialitzar molt més, s'ha d'enfocar molt més com a realment hubs d'innovació on passi aquesta realitat de connexió amb el teixit empresarial, amb tot el que és la part d'emprenedoria. I això és perquè bàsicament el 30% de les empreses grans i multinacionals cada vegada portaran els seus equips a treballar més a llocs deslocalitzats fora de les seves diguem, centrals, de les seves empreses. Això el que comporta és que aquest sector, no, com a part d'aquest impuls diguem, d'emprenedoria, cada vegada pues, anirà creixent molt més. Nosaltres aquest concepte de coworking, quan vam iniciar fa 7 anys, el teníem bueno, pues, com una part de generació de comunitat, però ara considerem que ja ha crescut de manera que hi ha pues, més de 200 espais ja dedicats a això a Barcelona i que realment cada vegada el generar comunitats i comunitats d'interacció és el que ens permet que l'ecosistema sigui molt més ric. No? Bueno, bàsicament el que volia era compartir aquesta visió des del districte, des de lo que és l'àmbit de lo que és l'emprenedoria i la connexió amb, bueno, pues amb tot a l'àmbit corporatiu que s'està produint a Barcelona. Gràcies. Gràcies, Iolanda. Passo la paraula a Xavier Monzó. Xavier Monzó és llicenciat en informàtica per la Universitat Autònoma, MBA per la UPC, DE en Societat del Coneixement per la UOC i ha realitzat estudis directius a PDD a l'IES. Tant comparteix amb la Iolanda la formació científica tecnològica i la formació en management i després l'actuació en management. Actualment és director a Catalunya del grup ICA, que és una consultora tecnològica amb seu al 22 arroba especialitzada en solucions per la transformació digital, la ciberseguretat i la innovació digital. És també fundador i director general de Brain Health Solutions, una joint venture entre el grup ICA i l'Institut Goodman, disruptiva en el sector de digital health. Té una trajectòria professional molt vinculada a la tecnologia i la innovació, ha liderat grans consorcis d'innovació oberta i de transferència tecnològica entre la universitat i l'empresa. Actualment va presidir el clúster digital de Catalunya i actualment presideix l'associació 22 arroba network, jo diria que és el nucli central de cohesió i de creació d'ecosistema en el 22 arroba actualment. És Premi Rafael González Tormo per l'associació empresarial 22 arroba i Alain Turing dels col·legis professionals de telecomunicació i d'informàtica de Catalunya. Endavant, Xavier. Molt bé. Bona tarda. No sé si hi ha un micròfon, si funciona, i potser... Sí. Sí, no, i amb el vostre permís
Ara, si se'm sent. Bueno, primer de tot, agrair a Ricard Faura, a Miquel Barceló, aquesta invitació. Estem encantats en aquest escenari i amb aquesta audiència. Doncs, encantats de presentar el 22 arroba. Jo parlaré de tecnologia, parlaré de disrupció tecnològica, de digitalització, i intentaré doncs, presentar quin és el concepte que estem vivint al 22 arroba i com es pot extendre la mirada cap a la ciutat del futur, quin rol té l'economia en aquest desenvolupament de ciutat. Molt bé, primer de tot, i això és poc conegut, si anem al Wikipedia i busquem el concepte Innovation District, trobarem que l'entrada, sota que a l'any 2000, els primers districtes innovadors al món van ser Barcelona, Indios Arroba i Boston. Han agafat camins diferents. Aquí estic encantat avui perquè veig a Ramon García Bragado, Oriol, a Clos, Miquel Barceló, que són els pares d'aquest concepte. I és important especificar pares, aquesta paraula, pares-mares, perquè Barcelona, el resultat de la tecnologia, el que estem vivint ara, no és un fruit de 2 o 3 anys. Barcelona va decidir construir-se tecnològicament, construir-se com a ciutat tecnològica, acollir activitats arroba l'any 2000. És un fruit de molts anys, de segur un camí que hi ha hagut doncs, moments, però aquest segurament és el naixement de la Barcelona tecnològica. Han agafat camins diferents. Quan nosaltres ara estem rebent aproximadament entre l'Ajuntament i l'Associació Empresarial unes 110 missions cada any de 2018. Venen a interessar-se pel projecte, la seva situació i sobretot el seu futur. Camins diferents, Nosaltres molt centrats en la col·laboració público-privada, Boston, molt centrats en el future del treball i estructures com Innovation Hubs i Startups. Aquest és el concepte, una transformació, perdoneu, si no aniré cap allà i aniré movent amb la... Aquest és el concepte, un procés de transformació, econòmic, urbà, econòmic i social. A més és important la visió sistèmica dels tres conceptes. No són una seqüència, són tres vectors que s'han de treballar alhora. És intentar passar, aquí hi ha una etapa intermèdia de desús d'aquestes infraestructures, intentar passar del poble nou viscut com a conegut com el Manchester català a un nou poble nou que segurament li podríem posar un adjectiu d'aquí poc que és el Silicon català. No? Estem vivint a aquesta etapa. La dimensió del projecte és un dels projectes més grans de transformació urbana, econòmica, social que van haver-hi i que encara hi ha a Europa. Estem parlant de 200 hectàrees, estem parlant d'un sostre de 130.000 llocs de treball, un terç de l'atur català i d'avui, un terç de l'atur català és la dimensió del projecte 22 arroba. Estem en un estat, aquesta és la seva estructura, a veure si puc fer-ho d'alguna altra manera, no puc parar-ho aquí, aquesta és la seva estructura, aquesta zona, això és Peraquart, no sé si veieu aquesta diagonal, és Peraquart, això és la part sud de la diagonal, connecten allà dalt amb Glòries. Aquesta és la part que diem la part sud. El color vermell són aquelles zones que s'han desenvolupat més, és a dir, com ja s'ha transformat, hi ha activitat ja consolidada. Gràcies. Ara, molt amable. Allà veieu Glòries, les obres, no té una broma, les obres de Glòries, Gran Via, i veiem com diagonal, i per a quart, la primera diagonal de Barcelona, per a quart. La zona sud està amb una velocitat constant, ja és el primer que s'ha desenvolupat, i tenim tota una oportunitat al que diem zona nord, que és Cristóbal de Moura, i és la part per sobre de la diagonal, aquella està, tota una oportunitat. Ara després us ensenyarem algunes mètriques. Tenim aprovat el 75% aprox
del planejament, de la reparcel·lació de tota aquesta estructura. És a dir, només a dia d'avui serien capaços d'actuar sobre el 28% restant. Però d'aquest 72%, només, per el recorregut, perquè jo aquí ha recorregut, només hem completat 40.000, ja avui 47.408, dels 130.000, 47.000 llocs de treball. O sigui que tenim encara per recórrer 90.000 llocs de treball en el 22. A quina velocitat estem anant a dia d'avui? Estem anant aproximadament a 5.000 llocs de treball cada any amb nova tecnologia, amb innovació, amb start-ups, 5.000 cada any durant 2017, durant 2018, 2019, 2020 i 2021. Ja tenim assegurat tot aquest desenvolupament a partir de les mètriques de les promocions que s'estan aixecant o que ja estan en procés de comercialització. Estem en un fort creixement del districte. La zona nord, és a dir, penseu que dels 47.000 arribarem aproximadament 2020, estarem sobre 67.000. La zona nord, que aproximadament té la mateixa, és a dir, que si parlem de 130.000 llocs de treball, hauríem de dir 65-65, per entendre'n, 70-70, encara és tota una gran oportunitat. I segurament, doncs, com es va dissenyar aquest projecte, en dècades, estarem encara una dècada per desenvolupar la part nord. Podríem parlar, per què s'ha desenvolupat una més que l'altra, hi ha factors com per exemple la mobilitat, que la zona sud és una zona accessible, amb metro, amb línies de metro, amb Renfe, i en canvi la zona nord doncs no tant. Abans parlava la Montse dels centres que estan arribant a la ciutat, no? De centres d'innovació i dels 22, aquesta llista que va fer l'Eric Galià d'expansió, els últims, Facebook, ASICS, Siemens, Moodle, dels 22, Barcelona i la Gran Barcelona, per dir-ho d'una manera, 17 la ciutat, 12 d'aquests 17 són 22@. 22@ està concentrant les unitats d'innovació, els hubs, de les grans corporacions que aterren a la ciutat. No és una visió d'economia administrativa, no són les unitats administratives, sinó són les unitats de recerca, de ciència, de transferència, les que estan venint. Doncs amb aquesta fotografia de situació de projecte, sí que per aixecar la mirada, que entenc que avui és un dels objectius fonamentals, per aixecar la mirada, gràcies, el tamany de la pantalla, que la pàgina, per aixecar la mirada, volíem poder situar tres hipòtesis del que es pot passar o ens està passant a l'economia des del punt de vista d'innovació i tecnologia, tres hipòtesis que ni molt menys són exhaustives, però permeten intentar identificar el per què després de les propostes, per què la banda propositiva. Hipòtesis, una, la disrupció de les tecnologies, la revolució digital, està fent passar de sectors econòmics a ecosistemes econòmics. Si ara intentéssim entendre quin és el sector de l'automoció, sector econòmic, sector empresarial d'automoció, el CNAE, tindrien molts problemes per identificar si hi ha entitats que formen part o formaran part d'aquest sector o no formaran part. Sectors ara es conformen més com a cadenes de valor on participen agents diversos, universitats, centres tecnològics, empreses, start-ups, consumidors. Estem parlant d'una flexibilització de les estructures que a més fa que siguin molt dinàmiques. Aquesta estructura d'ecosistemes és un element molt més dinàmic. Des del punt de vista sectorial, des del punt de vista d'activitats econòmiques, estem cada vegada més cap a una evolució de les activitats intensives en coneixement. Després, no sé, Miquel, jo crec que des del perfil de la indústria 4.0, doncs, si ho podem aprofundir en robotització, en automatització, és a dir, estem parlant cada vegada més del talent com la matèria primera.
I després les organitzacions, i aquí Gallolanda és un clar exemple, també s'estructuren diferent, són flexibles, són obertes, els models d'innovació ja no es basen en estar en un laboratori, el laboratori ja no és el teu món, el món és el teu laboratori, ha canviat el concepte, laboratori com a món, el món com a laboratori. I aquests són axiomes, aquests són aspectes que jo crec que expliquen o intenten situar quina és la part propositiva. Com veiem des de les empreses del 22 arroba, quin pot ser aquest futur i en quin sentit aixequem la mirada. No? Sí, és aquesta. Molt bé. Gràcies. Primer, fa uns anys, jo ha tingut diferents moments, diferent de vida, un ajuntament en aquell moment va decidir intentar transferir el concepte, i bueno, si 20 sola va funcionar, per què no arrobatitzem Barcelona? Intentem veure si aquest model ens permet transformar altres àrees i ens permet doncs, assolir aquests reptes. És una idea que jo crec que al final va fracassar, perquè és un projecte singular, que requereix una actuació i una col·laboració i una atenció que també és singular. La nostra proposta no és arrobatitzar Barcelona, la nostra proposta és extendre el model 22 arroba. És diferent, és extendre, no replicar-lo. Quatre elements que pensem són significatius en aquest futur econòmic, innovador, tecnològic. Un, hem d'estar parlant de models públic-privats. Per tant, necessitem una visió a llarg plaç. Cada dos o tres anys no podem estar revisant, hem de tenir mirades a 10 anys vista. 22 arroba es va dissenyar pensant a 30 anys vista. Difícil avui, però hem de demanar models públic-privats i que entenguin singularitats. No es tracta de replicar, es tracta d'intentar integrar. Això és un aspecte important d'aquest disseny de la ciutat del futur, ha de passar per aquí. També amb una visió sistèmica. O sigui, la promoció econòmica no pot estar desvinculada de l'urbanisme i l'urbanisme no pot estar desvinculat de les polítiques socials. Hem de tenir una visió totalment integrada dels aspectes que deixessin aquesta nova ciutat. Des del punt de vista més industrial, hi ha dos eixos que són clars. Hem de generar especialitzacions. Barcelona s'està situant en un lideratge científic, ja ho és, gràcies a un treball de molts anys i molt bo, i a més hi ha àrees com el sector de la bio, la medicina general, que estan atraient molt capital, el sector tecnològic també. Hem d'intentar apostar per especialitzacions, hem de tenir missions compartides. És impossible intentar definir-nos bons en molts camps, perquè juguem la lliga de les ciutats globals, comentava Yolanda. I l'altre aspecte important és intentar buscar concentració d'activitats, concentracions de cadenes de valor. Hi ha la universitat, hi ha el disseny del clúster Media 22 arroba, l'edifici Media Pro, la Universitat Pompeu Fabra, en aquell moment el centre tecnològic, és a dir, intentar integrar, concentrar cadenes de valor, perquè és on hi ha més interaccions, en la concentració, i dibuixar col·laboracions. Un 22 arroba connectat amb el parc científic, un 22 arroba connectat amb la zona franca, un 22 arroba connectat metropolità. Aquestes són quatre reflexions que ens poden ajudar a situar la ciutat de futur i el rol que pot jugar l'economia en el seu disseny. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Passem a l'última intervenció de l'economista Joan Miquel Hernández Gascón. Després llegiré una cosa que m'ha passat, però per sobre d'això voldria dir el Joan Miquel ho sap tot de la indústria catalana, tot. O sigui, si teniu algun dubte li pregunteu al Joan Miquel. Escolta, l'any 2008 què va passar amb el sector alimentari? Ell ho sap, exactament. Quan jo tinc un dubte li pregunto a ell, perquè és la persona que ha liderat el Servei d'Estudis Econòmics de la Direcció General d'Indústria i actualment és el responsable de l'Observatori de la Indústria del Departament d'Empresa i Coneixement.
En Joan Miquel ha desenvolupat la seva carrera professional treballant en l'àmbit de l'anàlisi econòmica i la política industrial. I has viscut directament el disseny de polítiques industrials o l'execució o l'avaluació de polítiques industrials. A vegades hem discrepat amb aquesta avaluació, però en tot cas ell disposa de la informació. I ha publicat treballs sobre conjuntura i estructura industrial, sistemes productius locals, empreses d'alt creixement, etc. Però jo el vaig convidar aquí, sobretot, perquè ha liderat un estudi, em sembla que ho heu fet un equip, sobre la indústria, la implicació per Catalunya de la indústria 4.0. Sobre la indústria 4.0 s'han dit moltes coses, i sobretot sobre els efectes de la robòtica, i algunes coses bastant curioses, si em permeteu l'expressió. En privat diria una expressió més forta. Semblava que tot quedaria substituït per la robòtica. Doncs jo penso que la virtut de l'estudi liderat per el Joan Miquel és que és un estudi ponderat que valora pros i contres d'aquests efectes, els efectes econòmics i socials de la revolució que representa la indústria 4.0, i per això li he demanat que faci una primera intervenció introduint el tema de la indústria 4.0, que és un tema molt important, és una explosió de tecnologies de caràcter exponencial, i ell després entrarà en el resultat del seu estudi. D'acord, Joan Miquel? D'acord. The floor is yours. Se sent, això? Molt bé. Gràcies, Miquel, per la invitació. Ets un exagerat. Jo sé poc de la indústria. Alguna cosa sempre ho sé. Gràcies a vostès per... No se sent? Ara és millor? Vale. Per estar en aquesta sessió de... En aquesta sessió. Miquel Barceló ho ha introduït perfectament. Nosaltres, jo vinc a parlar del meu llibre. El meu llibre és un document que hem fet a la Direcció General d'Indústria de la Generalitat, on jo treballo, que té per objecte respondre a una pregunta tan fàcil o tan complicada com aquesta. I és, Roman Paladino, si això que ja tenim aquí, si la indústria 4.0 ens deixarà sense feina. És un tema que està cada dia a les mitjans de comunicació, i nosaltres, tothom en parla, però jo diria modestament que tothom en parla sense concretar gaire el que diu. Per tant, com ha dit Miquel Barceló, ell va insistir en que jo dediqués uns minuts a introductòriament comentar què és això de la indústria 4.0 i després donem amb algunes dades del nostre treball. Jo crec que és important això, perquè aquest concepte de la indústria 4.0 s'ha popularitzat tant, tothom en parla tant, que tothom creu que sap de lo que parla, però només vostès poden fer l'exercici de preguntar-li a tres persones diferents què és això de la indústria 4.0 i veuran com troben tres interpretacions diferents. Per tant, de manera purament divulgativa i introductora, dedicaré uns minuts a explicar-li. Estem en l'època digital, no cal insistir en com internet ha revolucionat les nostres vides. En la part esquerra de la diapositiva no cal recordar gaire com les xarxes socials modifiquen la nostra vida quotidiana. En la part intermèdia de la diapositiva cal només veure, tothom sap avui què és Netflix o què és Spotify, vol dir l'aparició de nous models de negoci que fan que estiguem consumint música o cine d'una forma diferent com ho feien fa 4 dies. Com ha dit la Montse Vendrell abans, en la part de la diapositiva, l'aparició també de plataformes i nous models de negoci, Uber i Cabify, que han modificat, poden modificar d'una forma radical o definitiva àmbits econòmics tan clàssics com la mobilitat o el transport. Estem davant una situació veritablement revolucionària i la paraula no està utilitzada de manera atxarosa. Estem davant una quarta, això que s'anomena la quarta revolució industrial. La primera, a tall recordatori, aparició de la màquina de vapor; la segona, a tall recordatori, introducció de l'electricitat; la tercera, a tall introductori, incorporació de l'electrònica i l'informàtica; i la quarta, l'actual, aquesta que d'una manera, jo crec que d'una manera una mica cursi, es parla de la revolució del sistema ciberfix, perquè s'entengui del que s'està parlant, la utilització d'una sèrie de tecnologies que permeten que la indústria fusiona el món físic i el món virtual i permeten, perquè ens entenguem, les coses que vostès tenen aquí, que la indústria sigui més ràpida, que la indústria personalitzi els seus productes,
que la indústria sigui més flexible i que la indústria treballi molt sintèticament amb costos reduïts. Amb altres paraules, parlem d'indústria 4.0 quan parlem d'una indústria més productiva perquè ha introduït una sèrie de tecnologies que després comentarem. De què hablamos quan hablamos de l'amor? Parlem d'això, d'una indústria que utilitza tecnologies que la fan ser més productives. Una de les referències, hi ha un document del Boston Consulting Group que diu que degut a la digitalització a Alemanya la productivitat creixeria un 8% en 10 anys. Bueno, i quines són aquestes tecnologies? Hi ha moltes llistes. Bàsicament parlem de tecnologies que avancen en tres grans domínies, que són les TIC, la sensòrica i la robòtica i la connectivitat. Les llistes són moltes, aquesta és la del Boston Consulting Group. Les tecnologies que permeten parlar d'una indústria més productiva com a conseqüència de que és més ràpida, flexible i treballa en costos interiors, entre altres, són el Big Data, la robòtica autònoma, la simulació en tres dimensions, la integració horitzontal i vertical de sistemes, internet de les coses, ciberseguretat, tecnologies al núvol, impressió en tres dimensions, realitat augmentada. Rebobinant. De què hablamos quan hablamos del món? És la tercera vegada, que ho dic. Parlem d'una indústria que és més productiva perquè utilitza sistemàticament aquestes tecnologies. Naturalment, quan es parla de ciberseguretat no vol dir comprar un antivirus, s'està parlant de la utilització sistemàtica d'aquest tipus de tecnologies. Molt bé. I entrem en matèria ja, en matèria de què serà l'impacte. Mirin, totes les revolucions tecnològiques industrials han vingut acompanyades, totes, de la por del treballador, dels treballadors a perdre la seva ocupació. La primera revolució industrial a Anglaterra va haver-hi una revolució, una revolta, de les ludites que pretenien cremar telers metàl·lics perquè la gent tenia por a perdre la seva ocupació. En realitat, mai cap revolució industrial s'ha vist acompanyada d'una pèrdua d'ocupació real. Per què? Perquè és veritat que hi havia professions, treballs que desapareixien perquè esdevenien obsolets, però alternativament eren compensats per l'aparició de nous llocs de treball de més qualificació, de més salari, que compensaven les pèrdues que s'estaven fent. Ara bé, en aquesta revolució actual, en aquesta digitalització de la indústria, hi ha qui diu que les coses són diferents. L'alarma es desferma com a conseqüència d'un document del World Economic Forum de Davos fa dos anys que es titulava El futur de l'ocupació, que deia que com a conseqüència d'aquest fenomen al món es perdrien 5 milions de llocs de treball en 10 anys. Esclar, quan un fòrum d'aquest estil es dona aquesta xifra, l'interès mediàtic, sindical, polític, periodístic es va multiplicar. Quines són les raons que justifiquen o que permeten dir que el que estem visquent ara i el que ens ve encara per davant serà radicalment diferent? Hi ha moltes interpretacions, les més tecnològiques que parlen de la llei de Moore, de la multiplicació de la capacitat de computació. A mi, a nosaltres, al meu equip, ens agrada explicar-ho amb aquesta diapositiva tan senzilla. Mirem vostès. Les tasques que composen una professió poden ser, si ens fixem de manera vertical, rutinàries, o ser repetitives, o no rutinàries. I si mirem l'orientació horitzontal, un lloc de treball pot precisar d'habilitats manuals o d'habilitats cognitives. És un esquema molt senzill. Bé, històricament el procés d'automatització segueix l'esquema 1-2-3-4. El primer que s'automatitza són les tasques rutinàries de tipus manual, és a dir, fa un robot de soldadura. Després ja comencen a automatitzar-se aquelles tasques que són rutinàries però que ja precisen d'habilitats cognitives. És el que fa, per exemple, l'anàlisi de riscos en les companyies de assegurances. Quina és la diferència que no havia passat mai? Que aquesta revolució tecnològica que estem visquent automatitza tasques que no són repetitives. Tant de tipus manual, un exemple de manual és la conducció autònoma, el vehicle sense conductor, però és que també s'estan automatitzant ja tasques no rutinàries que precisen d'habilitats cognitives. Per exemple, en aquests moments l'hospital més important del món en càncer, un dels més importants, perquè vostès estan aquí, el Memorial Sloan Kettering Cancer Center de New York, a través d'un robot d'IBM que curiosament té nom, Steve Watson, està fent diagnosis oncològiques a través d'intel·ligència artificial i Big Data, creuant els expedients dels pacients amb milers d'estudiants clínics i articles científics. Esclar, quan una cosa com la diagnosi oncològica la pot fer un robot, vol dir que alguna cosa diferent estem vivint.
o una altra dada de referència. En aquests moments, Xavier Vives publicava un article de Vanguardia un parell de mesos on deia que, recordava, que a la borsa de Nova York, actualment, més del 50% de les operacions borsàries es fan mecànicament, es fan a través de robots. Alguna cosa, per tant, diferencial està passant. Han aparegut alguns estudis cap a Espanya últimament, en els últims anys, per determinar d'una manera més concreta quin serà l'impacte laboral de la digitalització. Nosaltres el que hem fet és traslladar aquests estudis a cada un. Hem fet tres coses. Primer, hem traslladat l'estudi d'uns professors de la Universitat d'Oxford, que es diuen Frey i Osborn, que calcula o permet calcular el percentatge dels llocs de treball d'una economia que tenen una alta probabilitat de ser automatitzats. Després explicaré què vol dir això. Nosaltres hem obtingut aquesta xifra i donem una cosa que no és menor, donem una llista de 485 professions que són totes les que permet el sistema estadístic espanyol i català, classificades per probabilitat d'automatització. Hem traslladat el treball de Vogel, que són uns alemanys que calculen aquí quantitativament quants llocs de treball es preveu guanyar o perdre com a conseqüència de la digitalització. I també, tot això és... Sí. Això podria ser prospectiu. Hem fet una cosa també molt útil. Hem mirat què ha passat a Catalunya en les contractacions a nivell de professió en els últims anys. Quines conclusions veiem? Primer, sobre el trajet a Catalunya del treball de Frey i Osborn. Segons els nostres càlculs, a Catalunya el 35% dels nostres llocs de treball tenen una molt alta probabilitat, entenem com a tal, més del 70% de ser automatitzats. Ho repetiré lentament perquè no vull que demà surti el diari. La Generalitat diu que el 35% dels llocs de treball de l'economia catalana han desaparegut. No. A Catalunya tenim en aquests moments 3.300.000 ocupats, persones que treballen. Doncs bé, el 35% d'aquestes 3.300.000 persones estan en posicions laborals que tècnicament és factible en una alta probabilitat que puguin ser desenvolupats per màquines en un horitzó temporal relativament. Això vol dir que desapareixeran aquests llocs de treball? No. Això no és un missatge d'alarma, però sí que és un missatge d'alerta, perquè tothom ha de saber que aquest 35% dels nostres ocupats o estan en posicions professionals que necessàriament s'han de requalificar, s'han de reconvertir, si no volem arribar a aquest escenari de pèrdua i desaparèixer. A Espanya les xifres, com no podria ser d'una altra manera, són directes. Una dada interessant, interessant. Nosaltres donem una informació que, si em permeten la broma, jo crec que és canela fina, que donem una llista de 485 professions que, torno a repetir, són totes les que permet el sistema estadístic espanyol, classificades de la primera a l'última per risc d'automatització. A l'esquerra de la fotografia de la diapositiva tenen exemples d'aquelles professions que tenen una probabilitat altíssima, estic parlant del 90%, de ser desenvolupades per màquines a curt termini. Són, entre d'altres, operadors de laboratoris fotogràfics, operadors de telemàrqueting, operadors de tot tipus de maquinària, d'embalatge, embotellament, etiquetatge, de calçada, de quantitat de quantitat de pell, de blanquillar, de mies, d'empaix, etc. Però també, fixin vostès, assistents jurídics o empleats de control de personal i de nòmines. Senso contrari, a la dreta de la diapositiva tenen vostè una llista d'aquelles professions que tenen menys risc de ser automatitzades en aquest horitzó temporal. Veuran que són directors i gerents d'hotels, dietistes i nutricionistes, metges de família, especialistes en mètodes didàctics, logopedes, directors de serveis socials, psicòlegs, professors... Per què això? Perquè Frey i Osborn analitzen, determinen de que el risc que una professió o un lloc de treball té de ser automatitzat depèn, és directament proporcional a la seva relació amb la interacció humana. Per tant, amb aquesta llista de la dreta, no estem dient que a partir de la Catalunya es contractaran milions de psicòlegs. El que estem dient és que, previsiblement, el que avui fa un psicòleg és difícil que a curt termini pugui ser desenvolupat. Les dades quantitatives, fora alarmes, segons els nostres càlculs, exclusivament degut a la digitalització de Catalunya en aquest horitzó temporal, es crearan, degut a la digitalització, aproximadament 13.000 llocs de treball.
Això sí, amb un comportament diferencial entre indústria i serveis, perquè els serveis experimentaran un guany, els números que tenen vostès aquí, mentre que la indústria les perda. S'ha de dir també que les activitats del sector tercer, la digitalització fa que la frontera, això ho ha dit, no sé si ho heu dit vosaltres, entre indústria i serveis cada vegada sigui més difusa, però bueno, estadísticament hem de treballar amb aquesta restricció i els sectors que més perdran ocupació, que més guanyaran ocupació del sector serveis són aquells vinculats a l'activitat industrial, serveis destinats a l'indústria. Una dada interessant, expost. Mirin, vostès tenen la llista de diapositives en la part esquerra, les professions, posicions professionals que més, i això sí que dona pistes pràctiques, han incrementat la seva ocupació a Catalunya en els últims anys. Si vas llegint algunes d'elles, tècnics webs, tècnics en xarxes informàtiques, dissenyadors de bases de dades, analistes en xarxes informàtiques, analistes programadors, dissenyadors de pàgines web, són totes elles posicions professionals vinculades amb habilitats digitals. Això és el que no en el futur, ja en els últims anys, en els últims 5 anys, més està incrementant la seva ocupació a Catalunya. Per tant, dona moltes pistes a tothom sobre per a on va l'estiu. Vas acabant ràpid, eh, Miquel? No, vas bé, vas bé. Ah, vas bé. Sí. Després, nosaltres hem fet una cosa que a mi m'interessa particularment. Hem fet un petit treball de camp que no té significació estadística, però la té molt i qualitativa, de tipus qualitatiu. Hem parlat amb les empreses que vostès tenen aquí i els hem preguntat, els van preguntar sobre el que estaven fent. La informació la presentem en tres blocs, que són estratègies, estratègia, temes laborals i temes de formació. Mirin, en temes d'informació, jo lamento ser aquí pessimista, però que diguin el que diuen algunes enquestes molt conegudes, diuen que a Catalunya el 12% de les nostres empreses estan decididament en el camí de la digitalització, nosaltres no ens ho creiem. La implantació és extraordinària, és desigual, suposant, no? Però és extraordinàriament incipient. La punta de llança en aquest camí són les grans multinacionals dels sectors d'automoció, del sector d'automoció i els seus proveïdors, però les pimes van infinitament o molt endarrerides. Una cosa molt rellevant, les empreses que ho estan fent bé, això ho tenen planificat a través d'un procés estratègic que va top-down, implica a la direcció de la companyia per moltes raons. Una, perquè això costa diners, això és clar. Dos, perquè això no és un caprici, jo no compro, no robotitzo una línia perquè sigui molt modern, sinó perquè ha de servir per ser més eficient en la meva feina i guanyar més diners. Això obliga a implantar canvis organitzatius, canvis en la revisió del model de negoci, també s'ha parlat d'això abans. Això obliga a implantar mesures de seguretat digital. Això és complicat. Això recorda molt als inicis de les polítiques d'innovació en el país quan es veia que això s'havia de planificar, s'havia d'estructurar, o que un canvi s'havia de fer. En termes laborals, la confirmació de les nostres dades, les empreses que ho estan fent bé, que avancen decididament en aquest camp, tenen un punt de vista que no és alarmista ni dramàtic. Diuen que això no és necessari. Jo vaig estar l'altre dia en una presentació de Borges i el senyor de Borges deia que mai havia contractat més plantilla des que està robotitzant la seva plantilla. És curiós. Ara sí que és veritat que les empreses hauran d'invertir recursos molt importants en formar la seva plantilla. Perquè si vostès casen la informació que he donat abans de les llistes de professions que tenen més risc d'automatització, que la meva modesta opinió, sindicats, patronals, empreses, sistema educatiu, hauria de reflexionar quantes persones estarien d'això per reciclar-los. S'ha de desdramatitzar la pèrdua d'ocupació. És molt important entendre que es modificarà radicalment, augmentarà radicalment la flexibilitat en l'organització del treball, no només l'externa, les empreses subcontractaran cada vegada més aquelles tasques rutinàries que no els aporten valor, també les internes, vol dir això que disminuirà la necessitat de presencialitat, augmentarà el treball per temps parcial, això es flexibilitzarà externament. Per suposat, augmentarà el teletreball, aquestes coses. Naturalment, és evident que augmentarà la seguretat en el treball perquè les tasques més dures les faran robots. En temes de formació, que això de vegades xoca una mica, la part de l'esquerra tothom la sap, augmentarà la demanda de persones que tinguin habilitats digitals, STEM, ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques, i això obre desafiaments pel nostre sistema educatiu. Però les empreses que més avancen en aquest camp ens diuen que sí o sí cada vegada serà més important contractar persones que tinguin habilitats relacionades
amb la intel·ligència creativa i amb la intel·ligència social. Per tant, les empreses no necessitaran únicament en un doctor en física, enginyeria o matemàtica, sinó seran persones que tinguin aquestes habilitats, competències, però que també tinguin competències en la interacció humana. Molt important. El repte en vista al futur, i acabo, és la formació. A Catalunya, una dada que es pot comprovar senzillament, tenim cada any, en aquests moments, un dèficit anual de 3.500 graduats en disciplines STEM, si es compleix a la previsió d'un treball que va fer Randstad, que diu que a Catalunya, a Espanya, sense fer la part per Catalunya, es quedarien cada any 13.500 nous llocs de treball vinculats amb aquestes disciplines. I acabo. Ja que som modernos, cal desdramatitzar la pèrdua d'ocupació com a conseqüència de la digitalització. L'impacte pot arribar a ser positiu, s'han de transformar els llocs de treball i la formació és la palanca crítica en vista del futur. I una cosa que, amb la qual a mi sempre m'agrada acabar d'aquesta manera, que és la lluita contra la desigualtat. Miri, l'impacte laboral serà positiu, no serà dramàticament negatiu, però és inevitable que hi hagi moltes persones del nostre mercat de treball que estiguin, que es vegin malauradament expulsades del mercat de treball perquè per capacitat personal o perquè els seus llocs de treball no siguin reconfortables, no tindran ubicació en el mercat de treball. Això és el que fa que els països més desenvolupats del món, són els països nòrdics, els catalans, Austràlia, Nova Zelanda, hagi entrat amb una força intel·lectual, una cosa que Espanya encara no ha entrat, que és el debat sobre la posta en marxa de nous instruments de lluita contra la desigualtat. El repte que ens ofereix l'avançament tecnològic és que tot avanci molt, però que si volem tenir una societat cohesionada no podem deixar la coneta a les persones que no puguin incorporar-se a aquest tema. La renda universal de la qual parlava Erasmus en Utopia ha tornat al debat intel·lectual uns quants segles després, i és notable comprovar com això ho defensen no perillosos comunistes, defensen des d'economistes com Jerry Rifkin o, curiosament, els líders de les grans companyies més multinacionals més importants són Facebook, Amazon, Google i tot. Vol dir que les persones que més saben veritablement de què va això de la digitalització diuen que comença a ser important, urgent, començar a pensar en les societats avançades, en la posta en marxa o en l'eventual necessitat de pensar en la posta en marxa de nous instruments de lluita contra la desigualtat. Bé, moltes gràcies, Joan Miquel. S'han dit coses molt importants que ens mouran a seguir reflexionant després d'aquesta jornada. Per tant, estem satisfets, Ricard, del nivell de les intervencions. Moltes gràcies. I ara, en el format que vam dissenyar, vam pensar en una fila zero que actués de contrast, també amb persones de perspectives molt diverses, no? Per tant, jo ara passaré la paraula a la fila zero, que és la fila 1, si li vols passar amb el Santi, perquè feu intervencions breus del que us ha mogut alguna de les intervencions que s'ha fet, més que preguntes, intervencions vostres complementàries del que s'ha dit, o insistint en coses que s'han dit. Endavant, Santi Vilanova. Com a consultor, com a ponent de la secció d'ecologia i recursos naturals, he passat per la secció d'ecòlegs, experts en ciències de la Terra. I els seus anàlisis no són tan positius com els seus, sobretot per Barcelona. A mi m'ha sorprès moltíssim que economistes rellevants, com són vostès, no parlin de l'autèntica revolució que hi ha avui dia a totes les grans ciutats del món, que és la revolució ecològica. És a dir, si hi ha algun punt tecnològica s'ha d'introduir a les ciutats, és tot el que suposa la transició energètica, els llocs de treball que donarà aquesta transició energètica, que seran molt superiors als que donen vostès. Segur que en aquests moments el món està donant més llocs de treball, crec que són quasi 10 milions de llocs de treball al món estan donant les energies renovables en proporció a la que donen les energies fòssils. És possible que arribem a molt més. Crec que Barcelona s'ha de plantejar seriosament internalitzar el tema ambiental a l'economia. Que l'economia no estigui tan, diguéssim, que l'ecologia o el medi ambient no estigui tan supeditat a l'economia, sinó que comença
s'internalitza. Però si analitzem econòmicament amb la visió tradicional de l'economia i de creixement, no tindrem solució. Ens diu el Club de Roma en l'últim informe que hem de canviar de model de creixement i de desenvolupament si volem resoldre la lluita del canvi climàtic. Estem a les beceroles. No hi ha una nova governança d'aquest tema. La Generalitat té 4 departaments amb competències ambientals. Realment, qui mana el departament és el d'Economia. El model econòmic ha estat dirigit per aquest model. Un model que està fracassant arreu del món i que no està donant els llocs de treball i la qualitat de vida. I jo els hi pregunto, tot el que diuen vostès no es pot supeditar amb aquesta revolució ecològica, aquest treball que estan fent vostès, aquestes noves tecnologies, tot això hauria d'estar al servei d'aquest canvi de model econòmic. I a Barcelona hem de parlar d'un ecòpolis mediterrani. Aquesta tecnòpolis al servei de la qualitat de vida i de la salut de la població. Estem al Mediterrani, tenim un sol radiant. Els Jocs Olímpics van ser un fracàs amb el tema d'energia solar. La Vila Olímpica, gas natural a tope. I ara veiem que aquestes empreses de gas natural com Naturgy està invertint en parcs eòlics i solars, tot el contrari que va fer en els Jocs Olímpics. És a dir, hem de fer un replantejament seriós empresarial a Barcelona per defensar una autèntica ecòpolis que la podem liderar en el futur amb la sabidoria de tots vostès, però també amb l'aportació dels que coneixen les ciències i el territori, les ciències de la Terra. Hi ha d'haver una connexió, una transversalitat, i aquesta és la meva opinió, almenys això és el que diuen els que passen per la nostra secció. Així que crec que és necessària una nova governança de l'àrea metropolitana i també de la Generalitat amb aquests temes, perquè si no anem a una fallida a la llarga del model. És a dir, què pensen vostès? Si l'economia circular, de la que tant se'n parla, que se'n parla molt, que vostès veig que no l'han mencionat, m'estranya moltíssim, un tema tan important com l'economia circular que la Generalitat ja està treballant seriosament, o ha intentat treballar seriosament, no sigui objecte de les seves reflexions. Gràcies. Gràcies, Santi. Ramon García Bregado. Sí, hola, bona nit. Bueno, se n'ha parlat del 22@ i per tant jo voldria explicar una reflexió al voltant d'aquesta qüestió de com va ser possible o com d'allò i com veig les coses en aquest moment. Volia fer dues idees. L'altre dia, en una, els que hem estat regidors de l'Ajuntament de Barcelona tenim una associació, que és l'associació Concert de Ser. I som doncs, tots, de tots els partits, etc. Som els fem trobades normalment amb gent, invitem gent que ve i ens parla i ens explica coses, etc. i opinem tots sobre aquesta qüestió. L'altre dia hi havia una reflexió que jo crec que és bastant interessant i que té que veure amb el que està passant ara. Quan parlàvem de Barcelona i parlem de Barcelona i la Barcelona, en aquestes reunions hi ha una càrrega de nostàlgia important, no? Perquè tots vivim del passat, etc. Però d'alguna manera vam arribar a una certa conclusió de dir, home, una cosa és la ciutat i altra la institució. Una cosa és la ciutat, que són els ciutadans, que tenen una vitalitat extraordinària, que fan, que lluiten, que venen, que atrauen, que munten empreses, etc. I altra és la institució que representa aquesta ciutat. Molt bé. Normalment associem els moments bons, el moment en què aquestes dues coses estan alineades. Quan realment la institució reconeix aquesta vitalitat i la ciutat es veu reflectida en la institució. I per tant, jo crec que en aquest moment algunes de les coses que estem dient, des de nou, tot el que s'ha explicat i el que s'ha fet, per descomptat el 22@, no cal ni dir-ho, no? És perquè havia aquest alineament, perquè havia realment una pulsió, una necessitat objectiva, una sensació de que les coses estaven canviant, de que iban cap a un altre cantó, i a la vegada va haver-hi la perspicàcia de la institució, la capacitat d'entendre i la capacitat de posar-hi mitjans i la capacitat de millorar i de perfilar aquests mitjans, perquè estic d'acord amb el que ha dit la Montse, el que cal dissenyar, planificar, etc. i executar. I executar es pot executar bé o es pot executar malament, i si executes malament no serveix de res tot l'anterior, per entendre's, no? Per tant, jo crec que d'alguna manera les persones que en aquest moment estem en institucions com l'Ateneu, a part de la capacitat de proposar, a part de la capacitat de posar projectes a sobre de la taula, com s'ha fet aquí, com ha fet el Xavier, la preocupació és dir, escolta, intentem que la institució, he parlat de l'Ajuntament perquè és la que conec, però podríem parlar també de l'altre cantó de la plaça, he dit perquè les institucions estiguin alineades amb això. Estar alineada amb l'atracció de talent significa no posar problemes a l'atracció de talent, significa posar-se al davant en l'atracció de talent, significa fer coses d'aquestes, no? Per tant,
des d'aquest punt de vista era una primera reflexió. També s'han dit dues coses que jo crec que són importants. Fa uns mesos una sèrie de persones van fer una reflexió sobre el 22@ dient: i què faríem avui? Com ho faríem avui? Què canviaríem i què no canviaríem? I van identificar tres àrees en les que evidentment el canvi, les coses són molt diferents. La primera és una, la que estem parlant avui, no? És a dir, de les empreses que el Josep Miquel ens ha explicat, no existia cap fa 20 anys, és a dir, quan es va fer 22@. Per tant, és evident que el context econòmic ha canviat. I això no és un tema menor, perquè una de les fites del 22@ és precisament que per primera vegada en un pla urbanístic s'assignava edificabilitat a l'usuari final. Per tant, s'estava primant determinada activitat econòmica. Bueno, hem de reflexionar avui, perquè el mecanisme continua estant. Quina és l'activitat? Quin és el front? Quines són les qüestions que ens interessa potenciar per tal de donar-los més suport des del punt de vista de l'urbanisme, per exemple, no? Sobre aquesta qüestió. I això, pues, té que veure una mica amb la llista aquella d'activitats que han sortit de cara a la indústria, però jo crec que es mereix una reflexió més profunda. La segona qüestió, evidentment, és la que acaba de assenyalar el company de cadira, és a dir, és la transició energètica. És a dir, en aquest moment, la percepció que hi ha i la realitat que veiem i el coneixement que tenim i les tecnologies que dominem, bueno, no tenen res a veure amb el que nosaltres pensàvem fa 20 anys i el que sabíem fa 20 anys. És a dir, per tant, estem obligats a revisar les bases energètiques, les bases, diguem-ne, de la transició de lo que va ser. La tercera és més general, però a mi m'agradaria focalitzar-la en una que també ha sortit molt, bueno, que ha sortit, que és el tema metropolità. És a dir, en aquest moment, cada vegada hi ha més problemes que no tenen solució a Barcelona. És a dir, jo l'altre dia, parlant d'habitatge, que és un altre tema que està on fire, podríem dir, parlava amb unes persones, diguem-ne, de les que habitualment reclamen habitatge, etc, etc, i jo deia: escolta, no sé, però potser com hauríem de començar a dir de que a Barcelona no hi ha habitatge per tothom? Potser que ho comencem a dir, perquè si les necessitats d'habitatge per el creixement vegetatiu de la població de Barcelona són 6.000 habitatges l'any i se'n fan 1.000, potser que comencem a pensar i a dir les coses pel seu nom. Per tant, el tema de l'habitatge no té solució a Barcelona si no és a la Barcelona metropolitana. Bueno, doncs aquesta realitat, cada vegada hi ha més temes, cada vegada hi ha més aspectes que se sumen a la llista de que esto es metropolitano, esto es metropolitano, esto es metropolitano. El món de la recerca és metropolitano. El món de l'empresa és metropolitana. El món de la innovació és metropolitana. I què passa? Que tenim una àrea metropolitana que no està per a això. No està ni se l'espera, no està alineada. No només no està alineada, no està ni en la mesa, ni li interessa demasiado. Per tant, tenim un problema important com a societat de pensar que tenim mal representada la institució on està la solució dels problemes. Ja no parlo energètica, per la societat, perquè les centrals i tot plegat estan on estan. Per tant, jo crec que aquestes qüestions són francament importants. És a dir, la visió sobre el context econòmic en el que ens trobem, que ha sigut fantàstica, requereix una reflexió, no aquí segurament o no només nostra, sobre fins a quin punt les institucions que governen estan alineades o s'han d'alinear d'alguna manera amb aquestes tesis. Perquè si aconseguíssim aquesta alineació, com va passar amb l'Andreu en el seu moment en la recerca, punt de vista urbanístic, etc., es nota immediatament, perquè els efectes es multipliquen. Jo soc de lletres, però sé el que és l'efecte multiplicador, no? Per tant, diguem-ne, no se sumen, se multipliquen i automàticament passen coses, diguem-ne, increïbles sobre aquesta qüestió, que jo crec que és el que costa. Gràcies, Ramon. Juan Martínez de Tejada, que potser és menys conegut que els dos primers, però és una persona molt rellevant en el sector del finançament, del fons de capital risc, etc., etc., amb els quals ja té una llarga trajectòria de treball i actualment també hi actues en el camp del finançament de start-ups, etc. Endavant, Juan. Miquel, soc enginyer de formació i d'indústria, però l'any 2004 vaig demanar la porta col·lectiva, la porta de les inversions col·lectives i del capital que s'ha fet això. I quan us escoltava, que
de tot tipus de fórmules diverses de finançament. Parleu molt de l'ecosistema, no? L'ecosistema és ric en la vida que és divers, no? La diversitat de fons de finançament que tenim avui en dia a Barcelona, a Catalunya, és espectacular si el comparem amb el que teníem fa només 20 anys, 18 anys, 15 anys. Puc dir que és espectacular, no? L'altra dimensió important del món del finançament és el volum, no? Hi ha un altre article, va sortir l'expansió la setmana passada, que parlava que es van fer inversions en temes de TIC, amb empreses de TIC, per valor de 750 milions d'euros. Són molts diners, ja. És cert que encara hi ha gaps de finançament, és cert que a la part de pimes podríem dir falta capital, encara no és prou atractiu les inversions entre 2 i 5, 7 milions d'euros, ara aquí podríem dir que tenim encara un gap, però Déu-n'hi-do. L'altra reflexió té a veure amb l'última intervenció que has fet parlant de desdramatitzar i la transformació de llocs de treball i de la por, no? Jo fui una inversió fa uns anys amb un programa de telemedicina. Jo no recordo, jo parlo una mica, perdoneu, no tant des del punt de vista de les polítiques, de la sincera, i des del punt de vista de l'experiència com a empresa en les que hem invertit. Doncs en aquest cas es parlava de les pors del sector de la per la digitalització del sector, ara es parla de digitalització, els sectors digitals s'han incorporat des de fa molts anys, però bueno, no es deien d'aquesta manera, però es deien d'aquesta manera, no? Llavors en aquell moment doncs, tothom tenia por de què passaria amb la professió del radiòleg, perquè es digitalitzava i es deslocalitzava i s'automatitzava. Eren paraules que es pronunciaven en aquell moment amb molta por. Bueno, després de 20 anys la professió està cada vegada més demandada. Tota la part que es pot automatitzar són eines de recolzament al diagnòstic, per tant es poden dedicar a fer coses de més valor màgic, poden fer servir bases de dades enormes, ingents, que maneguen Big Data i poden fer diagnòstic basat en observació de Big Data, i la part de deslocalització doncs, permet que radiòlegs que estan a Barcelona, que estan a Sydney, que estan a Suècia, puguin treballar de forma subespecialitzada per molts hospitals, per molts països. No? O sigui, totes aquestes pors per la transformació del meu lloc de treball, doncs, bueno, jo crec que hauríem de desdramatitzar i de treure partit, treure profit de tot això. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Joan. Josep Casanovas. L'heu conegut, ex-vicerrector de l'UPC, investigador i enginyer. Bé, crec que anem molt justets de temps ja, que hem de parlar sí, una amb mica. Moltes persones, i jo potser m'apuntaria a l'optimisme i a dotar-nos una mica més de motivació. Estic d'acord que fa 30 anys les coses no necessàriament s'havien de veure com les veiem ara, i per tant el que s'hagi fet fa 30 anys, per exemple, en la zona olímpica i tal, potser hi ha molts errors. Però jo penso que hem de posar-ho també en el seu lloc i estimar-nos una miqueta, perquè realment si estem on estem és perquè es van prendre moltes decisions també amb el conjunt de coneixements i d'expectatives que teníem llavors. Un segon tema, així per anar molt en plan flash, un segon tema és es parla molt de l'automatització, la robotització, etc. a nivell industrial, i això és un fet, però diguéssim, jo penso que no ens ho mirem a vegades a nivell global, i a nivell global té uns efectes molt diferents que els que podem sospitar potser a primer cop de vista. Una gran part del drama laboral, diguéssim, que hi ha hagut durant molts anys, que ha sigut la deslocalització de molta indústria, ha vingut motivada per uns temes de costos, no? de mà d'obra, que s'han traslladat a llocs on la mà d'obra realment era molt més barata. Però a partir del moment en què la mà d'obra no sigui rellevant, els models no seran necessàriament els mateixos. Una indústria automatitzada podrà estar a qualsevol lloc, i possiblement, i ens anem al tema energètic, els temes més importants seran nosaltres que els que ara ens estem plantejant. Després, molt rapidet, si volem estar entre les 600 ciutats aquestes líders, o com puguem dir-li,
hem de transformar la governança de quasi tot. I aleshores, doncs, entre altres coses, evidentment, doncs, de l'àrea metropolitana, o de, però també de les universitats, del sistema de recerca, etc. Perquè si no, jo penso que ens costarà moltíssim. I finalment, que tenim també un referent, que són els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible. A veure, seran millors o pitjors, tindrem opinions al voltant d'això, però és una estructura al voltant sobre la qual es podem recolzar i estructurar molt el nostre discurs i avançar, potser alineat amb això. Gràcies. A tu, Ricard, vols intervenir? Molt bé. Aprofitant que tenim gent que està, bueno, a Yolanda sobretot, i s'ha parlat també de les deures joves, tots arroba, d'aquests de nous models econòmics que estan apareguent, s'ha parlat molt del tema del coworking, d'alguna manera, no sé si en aquests moments, però Barcelona va estar capital mundial del coworking durant molt de temps. Aquesta transformació de diferents models, diferents empreses, diferents maneres de treballar, també comporta una aposta per tots, la majoria d'aquests treballadors, per una qualitat de vida diferent. O sigui, l'aposta per Barcelona, per molts d'aquests, és perquè volen una manera millor de viure, no? Això comporta moltes vegades una proximitat amb els seus llocs de treball, la possibilitat d'anar caminant, d'anar en bicicleta, de poder anar a la platja al migdia, de menjar bé, etcètera, no? Això xoca una mica amb el que està passant en aquests moments a Barcelona, amb el que aquí s'ha parlat molt de model econòmic, però poc de ciutadania. On posem el ciutadà perquè lligui amb aquesta nova economia i aquesta oportunitat i aquesta aposta que s'estan fent no només la gent del país, sinó que la gent que ve de fora venen apostant per tot això. I aquí hi ha una mica una dicotomia important, no? I és una mica aprofitant a la gent que sou aquí a veure què hi veieu. Gràcies, Ricard. Passem ara al torn d'intervencions obertes. Us demano que digueu el nom i la professió, si és possible, i que feu intervencions curtes, per després donar temps a una intervenció final vostra. Tenim alguna pregunta des d'internet també? Després... Ah, bueno, sí, doncs l'agafes tu. Josep Centelles, no? Pep Centelles. La ciutat, espai públic, i l'espai públic físic hi ha l'Ajuntament, que el governa, veu malament, però el governa i està claríssim qui posa els arbres, els carrers, els cotxes. O... la ciutat digital, hi ha espai públic digital. Quines són les dades que han d'estar en el domini públic, convenientment anonimitzades o deslocalitzades, per poder-hi minerar? Quines han de ser open dades? Hi ha governança o hi ha algun projecte, demano a vosaltres que en sabeu, o hi ha en algunes, s'albira, alguns models de dir com se governa l'espai públic digital? Hi haurà molt espai digital que no serà públic, el d'una empresa, etc. Hi ha molts espais digitals que han de ser públics, com ja han de ser el consum energètic, i m'ha agradat que es parlés d'energia, que en parlarem a la propera sessió, però els poder en els sistemes de transport, a part de fer-los pagar els impostos, se'ls hauria de fer pagar amb dades, perquè per planificar la mobilitat de la ciutat, per planificar l'última milla i per planificar els repartidors, haurien de tenir dades públiques, hi haurien d'haver-hi més delivery box que no pas transports d'aquests, i s'ha de poder planificar. Però dades públiques amb moltes altres coses, amb mobilitat, amb electricitat, possiblement Airbnb i similars. La meva pregunta és aquesta: hi ha projectes, hi ha pensament sobre el govern de l'espai públic digital? Gràcies. Allà. Aquí s'ha parlat de l'ecologia. Marcelí, em dic Marcelí. S'ha parlat de l'ecologia. Jo el que vull dir és que s'està creant... Això és un procés dirigit perquè he vist per grans multinacionals. És a dir, grans multinacionals capitalistes. Vull dir que ja no poden... Ja, amb això ja està moltes coses dites, que hi ha un profit d'acumular capital per damunt del bé de la societat. No ens enganyem, que és així. Llavors, el que volia dir és que s'està creant un subproletariat, ho hem vist amb Amazon, grans magatzems, un
un subproletariat que va en bicicleta amb una maleta darrere repartint super mal pagat, i el que està passant amb els taxis ho estem veient ara, el conflicte aquest de que s'està precaritzant. És a dir, no és producció, això és una manera d'organitzar diferent. Sí que és veritat que s'ha parlat del camp de la medicina, que això s'ha grans besos, però hi ha molts apartats que no es produeix res, és una altra manera de gestionar la societat i de crear noves necessitats superflues. I el que vull dir, la renta bàsica que s'ha dit aquí, perquè evidentment si hi ha robòtica, els robots no consumeixen, el que consumeixen els treballadors, és dir, el moment que, com s'ha dit aquí, que desapareixen els treballadors, desapareixerà el capitalisme. Llavors, la renta bàsica incondicional, almenys la que ha proposat l'esquerra, el Van Parijs, que és una renta bàsica que serveixi per a la subsistència incondicionada als treballadors, això no ho volen els capitalistes, no ho voldran mai, perquè això és la mort del capitalisme també, perquè una vaga se fa que pugui resistir el que ells vulguin. Els treballadors ara han de tornar al treball al cap d'un temps, que és la principal arma que tenen. Amb una renda d'aquest tipus serà una renda passada pel capitalisme, pels seus interessos, però no la renda bàsica incondicionada del Walter Van Parijs i d'altra gent de l'esquerra que estan promovent. No ens enganyem. Vale, gràcies. Alguna altra intervenció? Digueu el nom i la professió. Sí, Josep Passoles, i actualment intentant rascar la història per conèixer on van ensopegar els nostres avantpassats, perquè molts problemes ja els ha viscut la humanitat. El que passa que nosaltres no tenim memòria i per tant ensopeguem 40 vegades amb la mateixa pedra. Tot el que heu dit, jo hi vaig participar al principi des del districte a Roba i de més, tot això és molt interessant i ho necessita la societat. Però en Bragado ja ha donat un punt d'avís amb un problema molt greu que té la ciutat de Barcelona i les colindants, que és el problema de l'habitatge. No sé com vindran tot el talent que vingui de fora quan, si no li donen un supersou que pugui superar el sou que s'estan posant, diguem, els turistes, i que paguen els preus que paguen, perquè aquesta persona tindrà problemes per trobar un pis que li surti econòmic i rentable. I el problema és que al final Barcelona es quedarà sense barcelonins. I no és solament un problema greu, perquè els barris canvien, marxa la gent, per tant l'òptic, tota una sèrie de comerços i d'activitats que té aquell barri s'ensorren, desapareixen, seran engullides. És a dir, Barcelona, el nou model de la ciutat, no ho sé, potser s'ha d'acabar de pensar, però serà completament diferent. I Barcelona ja no serà Barcelona. Aleshores, una solució d'emergència no és esperar els polítics que vinguin i presentin solucions, les discuteixin i quan s'apliquin, passa allò, l'incendi ha escut i l'edifici s'ha cremat, que és el que sol passar. El bomber arriba quan allò està cremant, però el polític només quan li crema el cul. Per tant, hi ha que prendre solucions. Si aquí atropellen algú i està obert el canal i està sangrant, suposo que a tots ens ocorrirà agafar-lo i portar-lo a l'hospital i deixar-nos de discussions. I que el curin, i que el sanin, i que li tallin les hemorragies, i que el curin. Doncs el problema de l'habitatge és el mateix. És una emergència per la ciutat. I si no ho veuen com a tal, i no s'actua com a tal, i ràpid, abans d'ahir, mitjans d'aquestes coses quedaran amb floretes, amb bones intencions, però s'ensorraran perquè darrere hi vindran. Estem atrapats, Barcelona està atrapada per culpa del turisme, amb un galopant, per no dir-ho d'una altra manera més gruixuda, especulació purament capitalària. I la ciutat no surt tan beneficiada econòmicament, ja que aquí parlem d'economia, perquè els tour operators, la gent que mou els turistes, la gent com a IBN que lloga 60.000 pisos de turistes i tot el més, són empreses estrangeres. I aquí l'únic que paga el pato és la pobra persona que han contratat per aquell hotel, que li rebenten i li paguen un sou miserable. Que evidentment amb aquest sou no pot pagar lloguer. Aleshores, hi ha una prevenció que crec que és molt lògica i que la gent entendria, per les bones o per les dolentes. Reunió amb els notaris i no es tanca cap escritura de compra-venta si és que el titular de l'escritura hi viu. En el moment que el titular de l'escritura no hi visqui, se li posa una clàusula que se li embarga el pis per qüestions socials. I tallem l'especulació. I m'agradaria que hi hagués algú que tingués endós per poder a més fer-la amb efectes retroactius. Si no es fa una solució d'aquestes,
no salvem Barcelona. I m'agradaria que algú, econòmicament o algú, em discutís aquesta qüestió. Gràcies. Queda molt clara la teva intervenció. Tu, Domingo, l'has demanat. Passeu-la aquí, sisplau. Domingo Jaume Andreu. Domingo Jaume Andreu, enginyer, jubilat i professor encara amb actiu, en universitari. Gràcies per les presentacions. Crec que heu donat una visió prou ampla del que suposa aquest repte de la digitalització en quant a l'impacte en el món del laboral i en l'oportunitat de captació de coneixement i el repte que presenta en el sistema formatiu que tenim avui. Lamentablement, jo soc professor universitari convidat i dono fe de lo lluny que està en aquest moment l'interès de l'alumnat envers les tecnologies o els coneixements necessaris, tant els de tipus social com els de tipus tecnològic. I em vull referir a lo primer, a lo d'aquestes dues vertents, a la primera, el social. Crec que en un debat d'aquest tipus s'hauria d'incorporar una ponència sobre la fiscalitat d'una societat 4.0. Estem en un model fiscal, socialment, del segle XIX. Perdó, de la... No, he dit mentida. Pensava en el segle passat i he dit XIX perquè encara tinc al cap mig el 20 o el 21. De la segona meitat del 20. De la industrialització avançada, més o menys socialdemocràtic, totalment distorsionat pel neoliberalisme d'aquests últims anys en aquest país, tant a la Generalitat com en el govern central. I fa falta un model fiscal capaç d'entendre quins són els reptes. A la ciutat de Barcelona avui, per exemple, d'aquí dos dies tothom plorarà perquè s'ha perdut recaptació d'IBI per la desaparició del comerç de proximitat. Però ningú se li ha acudit el que els jubilats veiem cada dia, que és la supercongestió de vehicles de repartiment de paquets d'Amazon que bloquegen carrers, dobles fileres, distorsió del trànsit, i d'això no se'n parla. No s'ha parlat de fiscalitat, per exemple, quan els senyors de les VTCs han utilitzat una llicència de vehicles de luxe per donar, entrar per la porta de darrere, fer un servei competitiu de pur taxi pel qual els taxistes paguen llicències, i no defenc la manera que els taxistes treballen a Barcelona, perquè són de qualitat below average, deixem-ho així. Però això no vol dir que per la porta de darrere, utilitzant unes llicències per un tipus de servei, se'n donen d'altres. Llavors jo crec que el model fiscal per una societat 4.0 amb sous de renda bàsica seriosament pensada per aquestes persones que per edat possiblement o per formació bàsica no seran capaços de fer el salt de reconversió que ja fa temps que estem dient els que estem en aquest món que requereix la formació al llarg de la vida. Jo soc de la generació que vaig entrar en una empresa i quasi m'he jubilat en una empresa. El que tinc clar és que els meus fills no estan fent això. Els meus fills poder tenir una formació per raons familiars que els permetrà fer aquest salt. Però hi ha molts llocs de treball que es perdran o que es transformaran en persones que per edat o formació de base no faran el salt. I aquestes persones no se les pot deixar desprotegides. Llavors, el sentit de la fiscalitat requereix aquesta revolució digital. Gràcies, Domingo. Passarem ja a la taula perquè queden uns 10 minuts per les 9 i, per tant, no us demanaré que contesteu tot perquè això és impossible. Bueno, si penseu que és possible, ho feu, no? Però sí que us demanaria una darrera intervenció d'un parell o tres de minuts, referint-vos a el que creieu més rellevant o el que interessés. Endavant. Molt bé. Doncs a mi m'agradaria referir-me una mica al tema de l'economia circular i l'economia del benestar. És cert, amb tota la raó, que no s'ha mencionat directament, però sí amb la línia del que comentava el Ricard. Totes les iniciatives que s'estan fent i que estan sorgint entorn a tot el que és aquesta manera de treballar, aquestes noves formes, no? En espais on es crea diguem, el que es pot dir un low cost, que jo no li diria un low cost, sinó és una manera de pagar realment per un ús real del que utilitzem els serveis, i això possibilita que moltes dones surtin dels seus
del seu entorn més familiar per poder treballar i ser autònomes i professionals. Això permet que gent jove pugui iniciar un projecte o una idea que abans, fa uns anys, això costava molt. I realment crec que hem de posar una mirada positiva, és a dir, ens queda molt camp a recórrer, és cert, però hi ha uns canvis molt importants. De fet, recentment, i al nostre districte, el 22 arroba, s'ha fet una iniciativa per ampliar el sòl d'habitatge pels ciutadans, no? I que estigui integrat en una zona industrial i una zona on també s'està regenerant, no? El teixit empresarial. Amb la qual cosa, sí que és veritat que hi ha molt camp a recórrer, però que hi ha moltes iniciatives que estan anant cap a aquest sentit de millorar el benestar i integrar la ciutadania amb tot això, perquè és cert, com deia el Ricard, que si els ciutadans i Barcelona, no? La Barcelona de sempre no està dins de tots aquests canvis, quin sentit no té, no? Que els barcelonins quedin exclosos de tot això. Així que bueno, una mica és aquesta la meva reflexió. Gràcies. S'han dit coses molt diverses, jo me n'he quedat amb dues, no? Jo crec que posant, algú ha demanat que poséssim el ciutadà al centre, no? I crec que és ben veritat, que aquí he fet un debat més des de potser la distància o des d'una mirada de vol d'ocell, no? Però clarament una de les coses que ha dit abans el Miquel Àngel, no? El Joan Miquel, perdó, Hernández, és que un dels perills de la tecnologia és que generi desigualtat, no? I això, doncs, de la mateixa manera que obre portes a formació, accés a salut, etc., a llocs remots que d'altra manera podien no tenir-los, sí que és veritat que la tecnologia pot generar desigualtats, i crec que perquè això no passi, doncs, ha d'anar alineat amb una sèrie de mesures en diferents àmbits. S'ha parlat de formació, clarament la formació avui en dia no està preparant no està preparant ciutadans que puguin viure d'una manera plena amb aquestes noves tecnologies. Encara formem molt amb silos, tot i que tenim moltíssimes més carreres i graus dels que hi havia fa molts anys, i que és veritat, doncs, que encara, doncs, és molt difícil poder cursar de vegades recorreguts que ens donguin coneixement en àmbits creatius i alhora en àmbits tecnològics o en àmbits de comunicació. Se'ns fa triar molt d'hora, tots aquests debats que hem tingut sovint, però que en un moment on hi ha una revolució a nivell de mercats de treball, a nivell de com hem de viure i comunicar-nos, clarament jo crec que aquí s'ha de repensar i anar molt cap a com formem en capacitats, en per tindre ciutadans, doncs, que puguin desenvolupar-se de manera plena, no? Només un comentari al que ha dit al començament, no? En Santi Vilanova, respecte al tema de l'ecologia, no? Totalment d'acord, 200% d'acord, no? I crec que aquesta mirada global no es té. Cada vegada més la salut no va curar sinó prevenir, és a dir, el món del futur del món de la biomedicina és la predicció, la prevenció, i com aquesta paraula tan potser gastada d'empoderem, no? Empoderem els ciutadans que gràcies a les tecnologies, doncs, ens monitoritzem el que fem, podem entrar i compartir les nostres dades, compartir amb grups de malalts de diferents indicacions, és a dir, ell ha parlat abans del Watson, tot el que la tecnologia permet avui en dia és precisament poder prendre decisions que puguin fer, doncs, que si tu, perquè t'has seqüenciat el DNA, veus que tens una prevalència un percentatge més elevat que d'altres a desenvolupar una malaltia, puguis, doncs, actuar de manera, doncs, menjar més sa, fer més esport, etc, etc. Per tant, una ciutat que es preua com Barcelona de ser un hub de biomedicina només ho serà si és una ciutat saludable, i on la contaminació, la mobilitat, doncs, va en aquesta direcció. O sigui, tot el que siguin polítiques integrals, clarament han d'anar en aquesta línia. Gràcies, Montse. Sí, molt interessants. Intentaré tres punts. La transició energètica sí que la tenim en l'agenda 22 arroba. Poquet, segurament, el seu pla d'infraestructures de l'any 2003-2004 va sorgir la iniciativa District Clima, que, doncs, ara està provocant que quan les empreses ens preguntem per què estan aterrant al districte, ens parlen de quatre conceptes: marca, innovació; segon és ecosistema; tercer, talent; i quart,
qualificació energètica dels edificis. Tenim aquí a la nostra presidenta, la Teresa Batlle, de la Comissió de Medi Ambient, i que estem treballant doncs perquè això sigui, perquè Vitoria sigui el districte sostenible. Ara, lògicament necessitaríem un pla d'infraestructures, un pla de mobilitat, necessitaríem moltes més coses. Ciutadà al mig. La ciutat la veiem com un pacte. És un pacte entre viure i treballar. Una anècdota. És un pacte. A Berlín, aquest octubre, Google volia obrir un primer edifici d'un campus, un gran campus, per investigar i per bueno, seria un valor afegit claríssim sobre la societat. Hi ha hagut de parar el projecte per els problemes que ha generat localment. La gent, els habitants propers, l'han fet parar, han aturat el projecte. Per què? Doncs perquè l'èxit dels projectes, l'èxit dels districtes, genera una gentrificació afegida a la gentrificació estructural que té la ciutat, i és, s'ha dit, no? Salaris, companyies. Això és important, que veiem que el futur de la ciutat passa per arribar a aquests escenaris on no s'ha d'expulsar. Fa uns anys s'expulsaven les empreses per una contaminació ecològica, i ara el que no s'ha de passar, i hem de ser intel·ligents a veure-ho, que sigui per una contaminació econòmica. És a dir, l'indústria s'expulsa perquè genera un efecte contrari al seu context. Llavors, s'ha de pactar. La ciutat del futur s'ha de pactar. S'ha de pactar a nivell metropolità. Però vull fer una lectura optimista d'aquesta situació, perquè a l'any 2000 en García Bragado i equip va aconseguir una aprovació, vamos, jo crec que ara seria l'aprovació del Pla 22 arroba, aquell dia aquesta visió que vau tenir de canviar la A, 22 A per una arroba, encara expliquem, i va ser una actitud, un fet visionari. 22 és la clau que significa activitat industrial. Posar 22 arroba és quan se va decidir que aquesta activitat industrial sigui tecnològica. Doncs va ser per unanimitat, crec que amb una extensió, a vegades ho hem parlat, no? Una extensió, una limita i una extensió. Un pla, un planejament per unanimitat. Vull ser optimista perquè la societat civil i un fòrum com aquest, jo crec que de diàleg, sí que estem treballant en generar aquest nivell de pacte, cap a on s'ha d'anar, i jo crec que aquest impuls al final serà un impuls també institucional. Potser en aquell moment que vau viure es va poder treballar amb diàlegs paral·lels, i ara s'haurem de treballar amb diàlegs seqüencials. Però bueno, la indústria que aterra, la indústria tecnològica, és intel·ligent en el sentit que sap que, bueno, que un entorn de ciutat, que és un entorn de futur, d'innovació, requereix de no maximitzar funcions de valor econòmic, només. Gràcies, Joan Miquel. Sí. Molt ràpidament, perquè tots ja devem estar una mica cansats. A mi m'ha agradat molt la intervenció de Santi Vilanova, la comparteixo absolutament. No, el que estem vivint és molt important perquè modifica tot. El paper de les ciutats en la vida econòmica, si el talent és palanca de competitivitat crítica i el talent està a les ciutats, això modifica tot. Modificarà la geografia econòmica internacional, que no és poca cosa, perquè la inversió en tres dimensions permetrà que el factor localització sigui diferent. Ho he dit abans, difuminarà la frontera entre indústria i serveis, moltes coses. Però hi ha una molt important, jo crec que l'esfera pública ha d'obligar a modificar les polítiques públiques. Mira, jo que treballo en l'àmbit de la política industrial, a mi a casa meva em costa de vegades discutir sobre quan, de la mateixa manera que fa molts anys vam deixar de banda, vam assumir que la qualitat era un tema superat, les empreses han de fer qualitat, clar, però va deixar d'estar en el número 1 de l'agenda. Jo crec que el discurs en l'àmbit de la política industrial que posa l'èmfasi en el binomi innovació internacionalització ja està superat. Home, les empreses han d'innovar, home, faltaria més. Les empreses han d'internacionalitzar, home, faltaria més. Però en vista del futur, jo crec que els desafiaments són dos, que són digitalització per una ràdio de competitivitat econòmica, i com diu Miquel Puig, sostenibilitat i economia circular per una ràdio de competitivitat social. I aquests, en la meva opinió, sense cap mena de dubte, han de ser les dues línies de futur en la política pública de suport a la indústria i a cap ja. Moltes gràcies. Bueno, amb això acabem. Jo us vull agrair que hàgiu participat. S'han dit moltes coses, el qual és un indicador de la complexitat del sistema urbà i de la complexitat del sistema econòmic. I per tant, la voluntat nostra és seguir entenent, discutint aquesta complexitat amb una idea, amb la idea de veure línies d'actuació.
Nosaltres no pretenem fer un debat especulatiu, que és molt digne de fer, sinó que pretenem treure al final d'aquest cicle algunes conclusions que puguin ser operatives i puguin ser traslladades a les institucions, com ho ha dit algú. I per acabar, us convido a participar en la propera sessió, que dedicarem al tema de la transició energètica el dia 28 de febrer. Us hi esperem a tots. Moltes gràcies per la vostra atenció.